Bones tardes a tots. Primer de tot agrair la convidada, per jo és un autèntic plaer. I ara, de fet, estàvem comentant amb en Jesús que això és estratègia agrària, és a dir, això forma part de l'estratègia agrària. Totes aquestes jornades que estan enfocades a veure quin és el futur que volem del nostre camp menorquí, considerant que forma part de l'estratègia, és a dir, que per tant ja estem fent estratègia agrària ara mateix. A partir d'aquí, el que he preparat un petit índex perquè tingueu una mica de referència de com estarà estructurada aquesta xerrada. Primer faré referència al que és el context actual que ens trobam a Menorca. Després, el que ha estat pròpiament la segona part, que seria la redacció d'aquesta estratègia, com ha estat el procés aquest, que ha estat un procés participatiu. En tot moment s'ha volgut que estiguessin implicats tot el que eren els actors fonamentals, que són els pagesos i, per suposat, també la resta de la població. Després, la tercera part seria com millorar la situació que tenim actualment. A partir d'aquí serien els objectius estratègics i finalment seria la proposta que fa l'estratègia agrària pròpiament dita. A nivell d'introducció, jo crec que sí que seria interessant destacar que l'estratègia agrària de Menorca és una eina que no és de caràcter normatiu, és un full de ruta que està obert, que és flexible i que a partir d'aquí ens permet sí que tenir una guia per endavant, saber cap a on volem anar en base a, com deien, aquest procés participatiu que se va fer i tenint aquestes directrius, aquest full de ruta, aquest objectiu final, anar fent feina i, lògicament, anar modulant en funció de les circumstàncies. També hi ha que dir que molts d'aquests objectius que tenim i tots aquests programes que s'han inclòs dins les diferents línies estratègiques ja s'estan implementant ara mateix. I l'únic que s'ha de fer o reforçar o inclús un moment donat, si veiem que aquest programa que específicament s'ha proposat, si s'ha de canviar o s'ha de millorar, per tant, és possible fer-ho. És a dir, no se tracta d'un document tancat, sinó tot el contrari, d'un document viu. Si em permetreu, me llevaré la mascareta perquè... Gràcies. Val. Com deia, ara el context actual. Respecte al que és el context actual, hem de dir que l'actual model agrari que tenim ara, que és un model basat bàsicament en el que seria la ramaderia, ve des del final del segle XIX, principi del segle XX, i en l'expansió principalment entre el que són els anys 50 i 60, que va ser quan es va implementar el monocultiu lleter. És a dir, la importància del sector làctic aquí és evident i copa pràcticament tot el que seria l'agricultura menorquina, el que seria la ramaderia és molt important. Una altra de les característiques que crec que podríem destacar, que és molt diferenciat de lo que és l'illa de Menorca, és la societat rural menorquina, que és anar a mitges amb el senyor, no? Això és una cosa molt típica d'aquí i tot i que té avantatges, també a la vegada pot suposar certs inconvenients per el fet que es fer inversions a mig llarg termini, aquest tipus de societat rural menorquina dificulta aquest tipus d'actuacions i que per tant ho hem de tenir en compte. Respecte a el que seria el nombre d'explotacions, ara mateix, més o manco, perquè lògicament les dades van variant, però estem ratllant d'unes 650 explotacions. D'aquestes 650 explotacions, estem ratllant de 465 explotacions que tenen bestiar. Això dona una idea de la importància de la ramaderia i especialment del que és el boví a la illa de Menorca.
perquè tingueu una mica una idea, el que seria de boví, ara mateix tenim 18.755 caps de bestiar, és a dir, una quantitat prou important per una illa de 700 quilòmetres quadrats. El porcí se'n va uns 7.000, l'oví de 7.648, el caprí 2.637, i una cosa que també podríem destacar és que aquí tenim 1.940, és a dir, que també és prou important. I això també crec que és una senya d'identitat de l'illa, que també crec que és interessant destacar. Respecte a el que seria la producció agrícola d'hortalissa i de fruita, hi ha que dir que des del 2014 hi ha hagut una petita tendència a la baixa, és a dir, ha anat baixant al llarg del temps. Sí que es veu que hi va haver una certa repuntada. Jo crec que la Covid, a pesar de tots els problemes que ens ha duit, el que sí que ens ha donat a la societat menorquina és la consciència i posar en valor el producte local. És a dir, que per tant crec que això és una oportunitat que hem de saber aprofitar i que serà necessari que impulsem amb el temps. És a dir, crec que això sí que és una de les coses, tenint en compte tot el dolent que ens ha passat, crec que això és un punt d'inflexió que crec que hem d'apuntalar. A partir d'aquí, una altra de les coses que podrien destacar és que ja hi ha certs moviments, està clar que el sector lacti necessita una transformació, la llet ara mateix com a llet no té valor, per tant, pensant que és molt important donar-li un valor afegit, s'està fent feina en aquesta línia, i una altra de les coses que crec que també és interessant és que s'estan sorgint altres tipus de produccions que no eren habituals a l'illa. Per exemple, el sector de l'oli ha fet un increment molt exponencial i el que també està funcionant molt bé és la vinya. Vull dir, que hi ha altres sectors que estan sortint. Perdoneu. Una altra de les coses que crec que també és important destacar és que únicament es consumeix un 16% de producte local a tot el que és l'illa de Menorca. És a dir, que per tant tenim un potencial de creixement extraordinari. És a dir, és una oportunitat que tenim per davant i tenint en compte la conjuntura aquesta que explicava anteriorment en el que ha passat degut a la Covid, aquesta consciència de consum de producte local, i tenint en compte que només estem consumint un 16% dels nostres productes de l'illa, tenim una oportunitat per endavant. I crec que també és una de les qüestions que s'hauran de tenir en compte. Una altra de les coses que també que m'agradaria destacar és que ara mateix, el que és dins l'àmbit rural, també tenim una oferta turística. I d'aquesta oferta turística ara mateix tenim 17 hotels rurals que tenen 248 places turístiques, 35 agroturismes amb un total de 759 places. Això també ens fa una idea de que el principal motor econòmic, que és el turisme, a l'illa de Menorca, també s'ha implantat en el sector rural, és a dir, a l'àmbit agrari i ramader, perquè lògicament els agroturismes tenen diferents tipus d'explotacions. És a dir, és una de les qüestions que també crec que és interessant tenir en compte perquè pot suposar una oportunitat, però a la vegada, si no som capaços de regular-ho correctament, aquesta suposada oferta complementària que representa el turisme pot acabar engolint el que seria la pròpia activitat ramadera o agrícola
i acabar tinguent jardiners en lloc de tenir agricultors. Per tant, és un dels reptes que tenim per endavant i és una de les coses que crec que també s'han de posar damunt la taula. Respecte a tot el que és el procés que s'ha establert per fer aquesta estratègia agrària, el primer que se va fer va ser recopilar totes aquestes dades, aquesta amalgama de dades que vos he anat donant i, lògicament, estudiant tot el que hi havia damunt la taula per tenir una visió, diguéssim, de caire científic de tot el que era el món rural de l'illa de Menorca. Però, com deia, el més important que nosaltres consideràvem, quan es va encomanar aquesta feina a l'equip d'agroassessors, que des d'aquí he de felicitar per la seva, jo considero que una molt bona feina, si heu tingut oportunitat de veure el document, tindrem un document prou extens, més de 180 pàgines, complet i per tant crec que és molt vàlid. Aquest procés participatiu estem xerrant que es van realitzar més de 40 entrevistes amb tots els sectors de la societat, especialment el que són associacions, agents de l'administració pública, perquè lògicament hi tenien que ser pagesos, les madones, propietaris, perquè també volien tenir lògicament el seu parer, i també inclòs els gestors, els partits polítics, que també tenen molt a dir. No únicament nosaltres, que ara actualment estem a l'equip de govern, sinó que volien saber l'opinió de tothom i per tant se va fer això. Paral·lelament se van realitzar 488 enquestes, 103 enquestes en els productors i 385 enquestes a la ciutadania. També vam utilitzar les xarxes socials, se va anar informant de tot el procés, de tot el que s'estava fent, tant per Instagram com per Facebook. També es va voler que es participés per part del jovent, es va anar a les escoles, se va anar a les escoles de primària perquè els joves, els nostres fills, sapiguessin, diguessin què volien de la nostra illa, què pensaven del món rural, com el veien en el futur, perquè pensaven que també era molt interessant. I, lògicament, un dels que nosaltres, o jo particularment considero un dels pilars, es va fer una feina de treball amb els alumnes i amb el professorat de la granja, perquè ells són els que entenen realment d'aquesta casuística i també volien tenir la seva opinió. També se va fer un debat públic on es va participar més de 50 persones i finalment es van fer unes jornades de treball que van consistir en dues jornades de treball de 4 grups que van participar més de 50 assistents, que es va fer en diferents dinàmiques i bàsicament el que se va intentar cercar amb aquestes jornades de treball era veure quines són les potencialitats del nostre món rural i alhora descobrir quines són les nostres febleses. I a partir d'aquí, tenint totes aquestes informacions, és d'on ha sorgit aquesta proposta. La conclusió principal de tot el que us he explicat anteriorment és que bàsicament només tenim un únic problema i és un problema de rendibilitat, és a dir, tenim un producte excel·lent, tenim una gent del camp que està compromesa, que estima la terra, tenim la societat que valora molt positivament el sector del camp, el sector del camp forma part d'aquesta reserva de biosfera, aquesta bandera que tenim nosaltres que exportam a l'exterior. El turisme se'n beneficia d'aquest sector del camp, que és el que està cuidant el nostre entorn i la bandera que exportam. És a dir, que per tant el problema principal és la rendibilitat.
A partir d'aquí se van detectar tres factors que consideraven que eren fonamentals. El primer factor serien els factors estructurals, que són factors que no són pròpiament del món rural, del món del camp, que en aquest cas serien els que afecten a lo que seria la rendibilitat aquesta de lo que seria el Camp de Menorca, com poden ser el fet de la insularitat, és un problema clau, és un problema que tenim damunt la taula, els costos dels combustibles fòssils, per exemple, la capacitat de comercialització i altres. El segon factor serien els factors pròpiament agraris, és a dir, nosaltres tenim un tipus de sòl que realment no permet que tinguem una producció molt excessiva, però sí que es ve que tenim un producte de molta qualitat, és a dir que per tant això s'ha de tenir en compte. Tenim un monocultiu lleter en retrocés, això és una evidència i és així, i també tenim que necessitam retorn mediambiental del que són les capacitats productives. És a dir, per tant, tenim una sèrie de factors que són pròpiament del món agrari que també fan que aquesta rendibilitat es vegi afectada. Respecte a lo que seria el punt tercer, és que s'ha considerat que moltes de les respostes que s'han donat en aquest problema de rendibilitat, bàsicament, ha produït altres tipus de problemàtiques que lògicament s'hauran de solventar. Normalment el que s'han fet és s'han realitzat propostes de caire individual, no s'ha pensat de manera conjunta, de manera col·lectiva, que creiem que això també és molt important, i el que està passant és que aquestes propostes, aquestes respostes que se pretenien donar per millorar la rendibilitat del món del camp, en tos de solucionar-lo, el que ha provocat és que hi hagués més problemes o inclús accentuar-los. Respecte a això, diria que les principals problemàtiques és l'estratègia de reducció de costos. L'estratègia de reducció de costos inicialment pot ser molt positiva, però a mig llarg termini acaba repercutint negativament. Un altre és, hi ha que tenir en compte que la reducció de preus de venda també inicialment pot ser positiu, però a la llarga també estem ratllant que estem venent el nostre producte per davall de preu de mercat inclús, que això s'està veient, per exemple, amb el preu de la llet. Avui en dia està per davall del preu de mercat, del que seria el preu de cost, perdó. Un altre dels problemes és l'entrada del sector turístic. L'entrada del sector turístic provoca una sèrie de sinergies que, tot i que per una banda poden ser positives, no deixa d'haver-hi una sèrie de problemàtiques que l'acompanyen i que també s'han de gestionar. El que dèiem, aquest perill que els nostres pagesos s'acabin convertint en jardiners. Per tant, això és una de les coses que també s'ha de tenir en compte. I també, tot i que hi ha diferents postures, lògicament, el fet que aparegui l'entrada d'inversions exteriors, principalment s'està ratllant molt de francesos, etc. Això provoca certs recels per part de lo que és la pagesia tradicional menorquina, que no acaba d'entendre que potser aquestes noves innovacions que es volen aplicar vagin molt en consonància amb el que seria el món rural tradicional de l'illa de Menorca. A partir d'aquí també m'agradaria fer un incís, perquè moltes vegades, jo he sentit moltes vegades que hem de cuidar el nostre món rural tradicional.
Hi ha que dir que, com el que he explicat anteriorment, aquest món rural tradicional és del segle XX cap a ara i especialment dels anys 50 fins ara mateix. Vull dir, fins al segle XVIII, per exemple, a Menorca deien que era el que abastava de vi a les esquadres angleses. Dic que, per tant, aquest món tradicional no tindria res a veure del segle XVIII en el seu moment, inclús el segle XIX, que, per exemple, hi havia gra, hi havia molta més varietat de productes que no el que és pròpiament l'agricultura, diguéssim, que tenim ara. Jo ja diria que ja han fet aquestes passes cap a l'evolució, però, per exemple, als anys 60-70, que sí que el monocultiu de la llet imparava. Jo diria que pràcticament totes les finques se dedicaven al producte lacti. És a dir que, per tant, quan s'està ratllant d'aquest món tradicional, a vegades no hem de perdre aquesta perspectiva de que el món rural, lògicament, també va canviant com va canviant la resta de l'economia. No deixa de ser economia, en aquest cas rural, però que sí que va canviant. Per tant, què es proposa per millorar aquesta situació que tenim? Que tot i que no hi ha que negar que no és una situació fàcil, també és el que crec que hi ha que posar en valor, és que també és una situació que ens brinda oportunitats per davant, i jo crec que en aquest cas també hi ha que ser optimistes. Per tant, una de les conclusions a què es va arribar és que hem de seguir fent això que ens fa bo, que ens fa bons com a Menorca, i a la vegada el que hem de fer és explorar noves oportunitats que ens brinda, per exemple, les noves tecnologies, les noves demandes que ens estan arribant, per exemple, l'implantació de solis, l'implantació del vi, altres mercats que podem explorar, és a dir, tenir en compte totes aquestes noves oportunitats i si un sector, com comentava, si la llet per si mateixa ara no té valor, anem a donar-li un valor afegit. Tenim un gran producte, per tant, haurem de cercar totes aquestes oportunitats. Una altra de les coses que també considerem que és molt important és tenir en compte que nosaltres som una illa i que nosaltres ens podem diferenciar, tot i que estem dins un món global, en el mateix temps, aquesta globalitat el que ens permet és tenir un caràcter propi i que a la vegada està reconegut arreu del món. Potser ha estat massa agosarat dir arreu del món, però sí que es ve que Menorca està de moda, per tant ho hem d'aprofitar. I tenint els productes que tenim és una dels reptes que tenim per endavant. També, com deia, una de les coses també primordials, hi ha que tenir en compte que el 50% del sòl de l'illa està en mans dels nostres pagesos. Ells són els que estan configurant aquest paisatge, ells són els que realment estan fent la publicitat i els que estan cuidant el nostre entorn per vendre aquelles postals que venem després en els nostres turistes que ens visiten. Per tant, això també s'ha de potenciar i s'ha de tenir en compte. És a dir, per una banda, el pagès ha de ser responsable i a la vegada la societat ha de reconèixer la feina del pagès. És a dir, i jo crec que això és una de les coses que s'han de posar en valor. D'altra banda, tenint en compte les enquestes de la ciutadania, el que també comentava anteriorment, hi ha que dir que per part de la ciutadania en general és un sector que està molt reconegut i això és important dir-ho. És a dir, que per tant ja tenim la societat al manco de la nostra banda, diré de la nostra banda perquè me toca xerrar com a conseller, en aquest cas d'Agricultura, però crec que això sí que és important tenir-ho en compte. Per tant, ja no fem feina tots sols. Tenim una societat que ens recolza
i que sap que fem uns productes bons i que, per tant, tot això ho haurem d'aprofitar. A partir d'aquí, nosaltres el que hem fet ha estat plantejar una sèrie d'objectius estratègics que nosaltres considerem que són fonamentals, que serien 6 objectius estratègics, i a la vegada aquests 6 objectius estratègics s'han dividit en 36 objectius que serien específics. El primer objectiu estratègic seria, com no podria ser d'altra manera, l'increment de la competitivitat. És a dir, és el primer dels nostres objectius, és a dir, poder aconseguir que tinguem rendibilitat en aquest sector. El segon objectiu estratègic, i que va bàsicament molt lligat amb aquesta funció, amb aquest objectiu de sostenibilitat de l'illa de Menorca com a reserva de biosfera, és la promoció de la salut de les persones mitjançant el nostre producte. Com deia, tenim un producte de qualitat, per tant, anem a aprofitar i a la vegada anem a afavorir que la salut dels nostres ciutadans sigui bona i aprofitem que tenim aquest entorn rural que ens dona tants bons productes perquè aquesta salut millori. A partir d'aquí estem ratllant que necessitem fugir una mica d'aquest monocultiu del sector lacti per poder oferir molt més productes de qualitat per oferir als nostres ciutadans o visitants, perquè també, lògicament, participen d'això. Altra de les coses que haurem de tenir en compte és que si volem tenir un producte de qualitat i que a la vegada sigui beneficiós per la salut, haurà de ser un producte on l'ausència de productes químics sigui en la mesura de lo possible el més baixa possible. Vull dir, això també s'haurà de tenir en compte i que els controls de qualitat perquè aquest producte, quan arribi al consumidor final, tingui els més alts estàndards, s'hauran de tenir en compte. És una de les coses que haurem de tenir en compte. Tercer objectiu estratègic que crec que està compartit per part de tothom. Hem de lluitar contra el canvi climàtic i aquí el sector ramader i rural té moltíssim que dir. És a dir, l'agricultura i la ramaderia tenen molt que dir en aquest sentit. I el canvi climàtic és un fet. No sé si heu tingut l'oportunitat de llegir el darrer informe de CCPI, que les previsions són catastrofistes. El canvi climàtic és una realitat i està anant molt més ràpid de totes les previsions inicials que hi havia. És a dir, que per tant haurem de fer un esforç perquè des de l'agricultura puguem col·laborar a combatre aquest canvi climàtic. Com es pot fer això? Doncs intentar reduir en la mesura de lo possible la petjada de CO2, intentar que els nostres cultius serveixin per assumir aquest excedent de CO2 que s'estan tirant a l'atmosfera. És a dir, l'agricultura també ens ajudarà a aconseguir aquesta forta presència, aquest canvi climàtic que tenim ara mateix. El que seria el quart objectiu seria la conservació de la biodiversitat. Afortunadament a Menorca tenim moltíssima biodiversitat. El fet que no tinguem unes granges intensives, sinó que siguin extensives, que la configuració mateixa de l'illa, que tenim diversitat de boscos, tot això permet que fins ara tinguem una biodiversitat que hem pogut conservar i que, per tant, l'hem de seguir mantenint, perquè això també és una de les banderes dels nostres visitants que nosaltres podem oferir en el món.
i el món rural també té molt que dir. És a dir, el món rural també, els nostres pagesos han d'ajudar en aquesta conservació d'aquesta biodiversitat. El cinc objectiu és el maridatge amb altres sectors productius. Fins ara, i degut a aquest monocultiu del sector lacti, el món rural anava per una banda i la societat menorquina i la resta d'empreses anaven per una altra. Nosaltres considerem que això és important, que s'ha de rompre aquesta dinàmica. Entenem que els productes rurals, els productes del nostre sector rural, s'ha d'incorporar ja d'una vegada dins la nostra economia, ha de participar en el sector de la restauració, en els bars, en els hotels. És a dir, el que comentava, únicament un 16% del producte que se ven a Menorca, que se menja a Menorca, és producte fet d'aquí. És a dir, per tant, tenim una oportunitat impressionant i l'hem d'aprofitar, que al mateix temps això ajudarà a combatre el canvi climàtic. El fet de no haver d'importar producte, això ajuda a crear una economia circular on tothom surt beneficiat. És a dir, no únicament els nostres pagesos, sinó surt beneficiada en la petjada de carboni que podem fer per haver de dur un producte que arriben de Xile, per dir alguna cosa. Supos que no fa massa temps, bueno, a vegades el temps és relatiu, no, però fins no fa gaire temps, notícies de vaques que apareixien perquè havien caigut després d'una tormenta d'unes vaques que s'estaven duent de Xile per matar a Egipte. Vull dir, és un sense sentit. És un sense sentit. Resulta que, per una altra banda, resulta que els nostres pagesos no poden vendre les vaques a un preu raonable. És a dir, aquest tipus de dinàmiques nosaltres creiem que això és important i crec que la conscienciació de la ciutadania ara mateix estem en el moment que ens pot ajudar en això. Ja no és tan important el preu com la qualitat del producte, com l'oportunitat que estem ajudant en el nostre veí. És a dir, que per tant és molt important que aquest maridatge que fins ara no hi era, degut en aquest monocultiu del sector lacti, se pugui rompre. I per una altra banda, hem de tenir entorns rurals vius. Necessitem un relleu generacional, que els joves s'incorporin en el camp. Hem de mostrar tot el bo que ens pot donar el camp i tota la feina que ens dona el camp. Hem de rompre amb aquesta dinàmica, jo crec que aquí no passa tant a Menorca, però no aquestes dinàmiques de que la llet surt d'una fàbrica dins un tetràbric, i no saben que surt d'una vaca. Per tant, totes aquestes dinàmiques crec que són molt importants i ajudaran a que se pugui incorporar gent jove a lo que és el nostre entorn rural i que se puguin adaptar, implementar noves tecnologies, que crec que també és un dels grans reptes que tenim. A partir d'aquí, què és el que s'ha fet amb aquesta proposta de l'estratègia agrària? S'ha fet una estructura articulada, és a dir, se tracta de combinar aquestes situacions existents, tenint en compte la realitat que nosaltres tenim, i dins aquesta realitat fer una sèrie de propostes per el que ja tenim que funciona, seguir-ho mantenint i reforçant, i el que veiem que té possibilitat de millora o que s'ha de canviar, se canvia. En aquest sentit, el que s'ha fet ha estat una estructura en 7 grans línies estratègiques. Dins d'aquestes línies estratègiques s'han agrupat en programes, un total de 59, i dins d'aquests programes més de 100 accions específiques contemplades dins cada un d'aquests programes. Com deia,
aquest document és un document viu i que pot canviar, i en funció de les circumstàncies, i inclús hi ha coses que jo personalment, ho tenc que dir, no diré quines són, però hi ha algunes propostes que jo no hi estic d'acord, però bueno, es tracta de compartir-ho i de fer un debat i de veure si realment aquesta estratègia ha de girar de rumb, ha d'anar cap a una altra banda, s'ha de millorar, s'ha d'afegir alguna altra línia estratègica, per què no? Vull dir, per tant, però sí que es ve que tenim un full de ruta. Us pas a explicar una miqueta el que són les línies estratègiques i el que serien els programes de cada una d'elles. Respecte a la primera línia estratègica tenim la de la gestió de les explotacions. Aquesta línia estratègica el que fa és posar l'accent en el que és la gestió de les explotacions agrícoles i ramaderes. L'objectiu principal d'aconseguir l'excel·lència. Jo crec que si aconseguim l'excel·lència, que ja la tenim en molt d'àmbits, aconseguirem revertir d'una vegada els problemes de rendibilitat que tenim ara mateix. Per tant, quins són els 14 programes específics que té aquesta línia? Un seria el pla formatiu, és de tenir, per tant, tenir pagesos formats que sàpiguen gestionar el nostre camp menorquí, un pla d'innovació, es poder incorporar les noves tecnologies que tenim a l'abast per gestionar aquestes explotacions, crear startups sectorials, és a dir, tenir en compte que si nosaltres som capaços de crear marca pròpia i d'unir-nos, això ens facilitarà molt més aconseguir aquesta tan desitjada rendibilitat, s'explorar noves tècniques productives, és a dir, no tot el tradicional sempre funciona, per tant, anem a intentar explorar noves tècniques productives que puguin fer que el camp sigui rendible. Anem a pensar en una transició energètica. Avui en dia no necessàriament el fet de produir més amb un alt consum de productes fòssils te dona rendibilitat, és a dir, que per tant ens haurem de plantejar que la transició energètica és important i que s'haurà de tenir en compte a l'hora de gestionar aquestes explotacions. Hem de tenir clar que per poder gestionar correctament en el món rural també és necessari tenir un pla d'inversions, saber què se vol fer, tenir una visió molt més a mig i llarg termini i no a aquest curt termini que a vegades és tan perjudicial. I per tant, crec que això també és molt important. Com comentava, un pla de transició digital, que també creiem que és important el que deia, incorporar les noves tecnologies en el nostre món rural. Molt important, una correcta gestió de l'aigua. Quantes vegades no hem vist a les 12 del migdia en ple mes d'agost els aspersors regant a una tanca? Això no té cap tipus de sentit. És a dir, hem d'anar a cercar l'excel·lència i l'eficiència. I una altra de les qüestions seria una millor gestió dels finançaments que puguin arribar, tant ja sigui públic com pròpiament del que serien els propietaris. Una de les coses que crec que avui en dia s'ha de conscienciar, i crec que de cada vegada està més conscienciat el món de la pagesia, és que avui en dia no basta saber cavar, sinó que també hi ha que saber fer nombres. I això crec que també és una de les coses que nosaltres, en aquest cas com a administració pública, també hem de valorar i haurem d'impulsar i haurem de posar mitjans perquè se tingui en compte. Respecte a el que seria la segona línia estratègica, com no podria ser d'una altra manera, se tenia que centrar en les explotacions lleteres. Com deia, el pes del sector lleter és importantíssim, no l'hem de minusvalorar. També hi ha que dir que se fa un producte de moltíssima qualitat, tenim un formatge excel·lent i, per tant, també hi ha que treure la potencialitat que tenim d'aquest sector.
Per tant, com us deia, tenint en compte el seu pes i la seva rellevància, era necessari tenir en compte una línia estratègica específica per a aquest sector. Per això se destinen el que serien 6 programes específics que estan pensats, per una part, en diversificar les explotacions, és a dir, llevar el que seria el monocultiu lleter, tot i que sí que seguirà sent important, el fet de diversificar el que ens ajudarà és a millorar les rendibilitats. Una altra de les coses que considerem molt importants serà la posada en valor de la raça autòctona. Estem ratllant que és una... Tot i que possiblement el que seria quantitat de litres de llet no pugui ser tan competitiva com la frisona, però hem de tenir en compte la frisona que estem ratllant d'una vaca holandesa amb mons d'unes zones que són humides, que l'herba creix amb facilitat. En canvi, per exemple, la nostra vaca autòctona està preparada per resistir, dir-ho d'alguna manera, a les peculiaritats climàtiques de la nostra illa. A més, tot i que la producció de llet sigui inferior a el que seria la frisona, la llet que produeix és de molt més bona qualitat i, a més, amb un avantatge afegit. Té una carn excel·lent, és a dir, no únicament ens dona un producte lacti, sinó que ens està donant un producte càrnic que permet millorar rendibilitats per dues bandes. És a dir, que per tant, crec que és una de les qüestions. A més, una altra de les qüestions que crec que també és fonamental és que ens atorga un segell únic respecte al que són els altres, per exemple, formatges o les altres llets que ens pot diferenciar com a marca. Una altra de les coses que crec que també és molt important és donar suport a la comercialització. Bàsicament, fins ara la comercialització ha estat molt centrada en el que seria Mallorca i Catalunya. Nosaltres creiem que hi ha molt més mercats i hem d'explorar aquests nous mercats. De fet, ja s'està fent. Aquesta setmana passada mateix, per exemple, van tenir l'oportunitat d'anar amb el Consell Insular a la Fira Gustoco de Bilbao, perquè nosaltres considerem que, per exemple, el País Basc és un dels nostres mercats potencials, perquè és que, a més, Menorca és apreciada, tothom coneix Menorca, vull dir, si en canvi te'n vas a Madrid, dius Menorca i tot d'una te diu a Mallorca, és així, és una realitat. En canvi, el País Basc coneixen que Menorca i l'estimen i poques persones no han vingut aquí i molts repeteixen. Per tant, tenim un mercat potencial i hem de cercar tots aquests mercats que a la vegada considerem que són importants. Un altre dels mercats que també considerem molt important a nivell d'Espanya és Madrid. Avui en dia Madrid s'ha convertit en el gran mercat de... Un minut? Perdó. S'ha convertit en el gran mercat d'Espanya, és a dir, tot passa per allà i tot se distribueix des d'allà. Per tant, és un altre dels mercats que hi ha que incidir. Ja seré breu perquè us ho diré. El que seria la tercera línia estratègica seria l'agroecològica, perquè, com deia, creiem que també és una altra oportunitat, no únicament per el món per millorar els nostres productes, sinó també per la salut. Aquesta, en aquest cas, tindria 10 programes específics. No vos els relataré perquè no tenim temps. Respecte al que seria la línia estratègica, la quarta seria la comercialització, com deia, seria una altra de les línies estratègiques que creiem que hem de millorar, que aquestes serien 8 programes. El que seria la quinta línia estratègica seria la ruralitat, identitat i territori. Aquesta també seria condicionada a el que dèiem, en incorporar el que és la cultura agrària a la resta de la societat.
La línia estratègica número 6 destinada al sector turístic i la 7ª línia, la darrera, seria l'ecosistema de governança. A partir d'aquí, com se preveu fer aquesta estratègia agrària? Doncs el pressupost que està previst en aquests 5 anys és un pressupost de 25 milions d'euros, repartit entre les diferents línies estratègiques. Com he dit anteriorment, a vegades quan comentàvem aquests 25 milions d'euros diuen això és inassumible, no se pot fer. No oblidem que moltes de les coses ja s'estan fent. La CAR, per exemple, està incorporada dins l'estratègia agrària. És a dir, per tant, això ja s'està fent. Ara mateix estem fent estratègia agrària. És a dir, totes aquestes xerrades, totes aquestes jornades, la fira que us he comentat anteriorment, això és estratègia agrària. Ja s'estan fent passes. La Menorca, com a regió europea de gastronomia, és estratègia agrària. Estem venent el nostre producte a l'exterior, estem promocionant, per una banda, aquesta sinergia amb el sector de la restauració i a la vegada estem donant a conèixer el nostre producte. I a la vegada també, hi ha que dir-ho, estem donant a conèixer el producte a les persones que viuen aquí a la nostra illa. És a dir, hi ha que dir que aquests 25 milions no estem ratllant que són 25 milions que tinguem que incorporar. Estem ratllant que sí que, lògicament, hi ha una sèrie de projectes. Jo crec que un dels fonamentals, i estem treballant intensament en què el puguem dur a terme, és Rural Lab. És a dir, la granja jo crec que és fonamental. El fet de poder tenir un centre d'innovació on podem capacitar els nostres pagesos, on podem tenir un laboratori on se puguin experimentar nous productes, llavors, etc., tenir un banc de llavors, jo crec que és fonamental. I sí, en aquest cas, per exemple, estem parlant d'un pressupost de 5 milions d'euros. És una quantitat prou important, però també, per exemple, en el cas de Rural Lab, en el cas que no trobessin finançament, sí que tenim la capacitat d'anar fent a poc. No se tracta de fer una inversió des del primer moment de 5 milions d'euros. Per tant, això seria una mica aquesta visió de l'estratègia agrària. A partir d'aquí, moltes gràcies i perdoneu perquè m'he estès. Anem molt justet de temps, però si hi ha un espai per intervenir. Sí. Sí. Hola, gràcies per l'exposició. Això me sobta increïblement que entre els objectius específics no en veig cap que sigui pròpiament proveir d'aliment a la població menorquina. No sé si és una cosa que es dona per feta, però me preocupa una mica que, clar, amb la idea aquesta de cercar, que estic totalment d'acord que el desitjable és que el camp menorquí sigui rendible, però que l'estratègia me sembla que ens està duent amb aquesta idea del producte diferenciat i de més, cada vegada cercar mercats com, diguéssim, més exquisits i més de sons que no ens duen a el que deies, no, del 16% del consum de producte local. Llavors, no sé si és una cosa que es dona per feta, però és que em sembla que tota l'estratègia, tu deies que la idea és que sigui una estratègia flexible i de més, però jo penso que és el primer objectiu, el primer, el segon i el tercer, si m'apures, que hauríem de cercar, que és proveir d'aliment al final a la població menorquina entesa en sentit extens, vull dir, a tota la població menorquina, no només a la població amb més poder adquisitiu, ni a la turística, ni excloent tampoc, evidentment, aquesta, però penso que el principal repte que tenim aquí és com podem proveir d'aliment, evidentment mai podrem ser 100% autosuficients, però
amb un context de tot el que hem comentat, no? De canvi climàtic, d'escassetat de recursos, de tota la problemàtica que tindrem ara, que ja tenim damunt, d'escassetat de combustibles fòssils i productes que deriven de tota aquesta cadena de producció que hem tingut i bueno, no sé, me sembla que bueno, no sé, és una reflexió només. Gràcies. Sí. Contest? Bueno, hi ha que dir que en el moment que estem ratllant de diversificació de producte, precisament és per poder donar productes a la ciutadania que ho està reclamant. És a dir, una de les coses que també hem observat a les enquestes és que ens deien que hi hauria molta gent que compraria més producte, però les dificultats de poder aconseguir aquest producte, va dir que per tant sí que se contempla, potser no com una línia estratègica, això és cert, és absolutament cert, però també considerant que és totalment transversal. És a dir, el fet de tenir aquest potencial, com apuntava, d'únicament un 16% del nostre producte local, l'hem d'explotar. I està clar que el monocultiu làctic que fins ara tenim no ha ajudat a que tinguéssim un producte per oferir als nostres ciutadans. És a dir, és cert que no hi ha una línia estratègica pensada en això, però en el moment en què nosaltres som capaços d'oferir producte local en els nostres restaurants, en els nostres restauradors, automàticament aconseguim que aquest producte vagi a la taula de les nostres cases. Això és una visió. També, com deia, estem ratllant d'un full de ruta i que, tenint en compte les necessitats, es pot anar implementant o es pot anar canviant. S'està fent una feina molt important en conscienciar. Per exemple, tenim Menorca al Plat. S'està promoguent el consum de producte local a les escoles. És a dir, s'està fent feina en aquest sentit. Certament no hi ha una línia estratègica, però sí que es ve que s'està fent feina. Bueno, felicitats per tot aquest megatreball. Molt pocs llocs trobes estructurat un document, per tant facilita poder proposar coses com millorar-lo o tal. Vull dir que si no existís seria molt difícil fer ara aquesta pregunta, perquè sense aquesta estructura no podria fer aquesta pregunta. Estic totalment d'acord amb el meu company que jo penso que un dels objectius claus és tendir a l'autosuficiència. I la paraula no apareix, jo no he vist el document, per tant, però penso que aquest tema val la pena almenys repensar-ho. Llavors, la meva pregunta és molt clara, és dir, en tota aquesta estructura teniu indicadors ambientals, socials i econòmics per poder avaluar que aquestes inversions que esteu fent com estan repercutint, és a dir, reduïm l'impacte ambiental, l'augmentem, a vegades pot passar que una estratègia l'augmentem, ens interessa. Quina repercussió social, més llocs de treball, menys llocs de treball, econòmicament que està generant, és a dir, indicadors per tot aquest mapping que teniu per poder fer un seguiment. Sí, de fet ja tenim indicadors, però precisament hi ha un programa específic que contempla la creació d'indicadors de seguiment de lo que és l'estratègia agrària. És a dir, que per tant sí que tenim en compte que lògicament haurem de poder avaluar el que s'està fent i veure quins són els resultats. El mètode científic el que t'exigeix és establir una hipòtesi, a partir de les hipòtesis comprovar resultats i veure si les hipòtesis que havies previst en el seu moment s'acompleix o directament haurem de cercar un altre tipus de solució que havíem proposat en el seu moment. És a dir, per tant, hi ha que aplicar el mètode científic quan no pot ser d'altra manera i lògicament els indicadors hi han de ser. Ja en tenim, hi ha que dir-ho, ja en tenim, ens arriben de diverses fonts, des del govern balear, com des del mateix Institut Menorquí d'Estudis, OTSAM, altres indicadors que ens van apareguent, però sí que es ve que hi ha un programa específic que contempla la creació d'una base de dades, d'indicadors, de si efectivament anem per bon camí o directament hem de canviar rumb. Una darrera intervenció aquí.
Un dels objectius estratègics que a mi m'ha notat a faltar, o que no s'ha explicitat d'una manera clara, no s'hauria de reduir el bestiar d'una manera significativa, en general. I dos, una altra cosa que crec que s'hauria de fer molt és augmentar el prestigi dels pagesos. Els pagesos són el sector primari i fixa el que han de fer. Ens han de salvar el canvi climàtic, ens han de donar menjar saludable, etc i ens han de conservar el planeta. Que no haurien de tenir el primer prestigi, hauríem de fer alguna campanya per prestigiar i que la gent vagi al camp, per favor. Sí. De fet, haurà pogut observar que precisament el que era el sisè objectiu és oferir entorns rurals vius, és a dir, que per tant la gent conegui el món del camp, la gent s'interrelacioni, que aconseguiguem aquest marillatge entre el que és el món rural i la ciutat, per dir-ho d'alguna manera. Aquí no és tan clar, però sí que és importantíssim, perquè, de fet, dels nostres entorns urbans serà de on sortiran els pagesos del futur. Dir que això és molt important, totalment d'acord en que s'ha de potenciar, i com deia, també les enquestes també hi ha que dir-ho, la valoració del món de la pagesia per part de la societat en general és molt positiva i és una de les coses que hem d'explotar i hem d'explorar. Molt bé, gràcies per les intervencions i moltíssimes gràcies, Josep, per l'excel·lent exposició.